La Comunitat Valenciana ha iniciat avui divendres el procés de vacunació del personal sanitari de primera línia, mentre, i en paral·lel, es continua la vacunació de persones usuàries i treballadores de residències. Es considera personal de primera línia el que té major risc d'exposició per dur a terme activitats en l'atenció directa a pacients Covid, contacte estret i amb major temps d'exposició, així com per tindre major probabilitat de tindre contacte amb una persona amb infecció. A més, este grup de població també està prioritzat pels principis de benefici social i reciprocitat. La vacunació s'ha iniciat de manera simultània amb el repartiment de dosi de la vacuna Pfizer entre tots els departaments de salut de la Comunitat Valenciana. El procés de vacunació a professionals sanitaris, tant en atenció primària com en hospitalària, es prolongarà durant tot el cap de setmana, incloent este dissabte i el diumenge.